Què tal, amics? Com esteu? Bé, els qui em seguiu ja sabeu que, els qui em seguiu a Twitter i a Facebook, que el llibre 365 dies de Maria s'ha acabat i ja el tenen a l'editorial, l'editorial Clet, que m'ha enviat ja el text en PDF i ara que em toca doncs, una tasca bastant cansada, que és la de corregir el text i de retallar, perquè un servidor, com sol passar sempre, fa més text del que correspondria i ara doncs es dedica a retallar text. I bé, l'editorial, doncs què m'ha fet? M'ha marcat el text que sobra. Aquí hi ha doncs quatre línies i un servidor ha de retallar. Com es fa això? És clar, els escriptors que em seguiu direu que aquest ha descobert la sopa d'all, però no, això ja ho sabeu vosaltres, però potser hi ha molta gent que no ho sap. Doncs llavors, si haig de retallar quatre o cinc línies, doncs si les retallo per aquí, doncs suposem que vull retallar tot això, no? Doncs, per exemple, puc fer això. Faig una nota, aquí, que se'n diu etiqueta adhesiva, i poso eliminar. Veieu? Eliminar. Doncs poso d'aquí el text i ja ho. I llavors saben a l'editorial el text que s'ha de tallar i anar fent doncs, les quatre o cinc línies aquestes. Bé, doncs ara toca aquesta feina que és molt pesada. Penseu que són 365 dies més el bisex, l'any de traspàs, i ara estic tot just el 14 de març, vull dir que em queda molta feina. Vinga, molts d'ànims i sempre gallina de pil.